Soc invisible, mai em veuen a mi. El Juli Capella, arquitecte, home de disseny, capellà i apòstol, ha arribat, només ha demanat una aigua, cap diari. Mentre esperava, ha saludat a força gent, al Fuentes, a l'Àngels Bromsons, aquell que està més guapa que fa 25 anys quan la va entrevistar, i a la Marta Ferrusola, a qui li ha dit que és crítica amb els polítics, a qui li ha dit que no vol ser ric ni famós i que vol seguir amb això del disseny, que s'ho creu. A banda d'això hem parlat de la pluja i de que a ell li agrada perquè treballa al costat d'on viu i totes aquestes coses, i de parany li hem deixat un... com ho hem de definir això? Una espècie de... Com ho diries tu, Juli? És digne de la teva col·lecció? Home, això és una... Vulgarment li diuen taparrabos. No, això sí, és un vestit pel fal·lus. Bé, un vestit pel fal·lus. Però el millor ha estat el seu sentit de l'humor quan ha dit mira, la Ferro s'ha deixat això aquí. Ha estat molt bé. Bé, no definirem com ve vestit, sí que porta una corbata molt divertida i que només començar ha tret un full en blanc i un unibol, un rotoló d'aquests. A més, només hi ha apuntat una cosa, tremp, perquè ho ha sentit en el perfil digital i encara no sabem per què. Però bé, s'emociona amb els clips de paper, ho sabem, és un gran plagiador de frases, també ho sabem, i sap el que ens pot donar plaer, o a una dona li pot donar plaer. Hi ha uns xupa-xups, està al cotxe amb la parella i fer un caldo. Sembla que amb això ho tenim tot fet. L'univers de la patent és molt confús, un clip normal pot passar a ser un clip amb la part aixecada, després rugós, també plastificat. A mi se m'acut que hi ha més objectes que van començar com normals, després rugosos, plastificats i aixecats, però bé. Demana perdó i s'excusa perquè de vegades no s'han explicat prou bé en això del disseny. Tot i això hem sabut que si la seva cadira, senyora o senyor, i ens escolta, és cara i incòmoda, és de disseny, però és disseny del dolent. Per cert, senyors del Paz o Marcelino, disculpin el nostre convidat, perquè diu que vostès tenen un disseny. Hortera, però disseny. També parlant del disseny diu que hi ha molta prostitució, per tant no tot queda a Mataró ni a la Junquera. I una última cosa, prenguin nota del seu objectiu vital, és no treballar, no veure, com ell diu, cinema d'art i enganyo, seguir cultivant la seva faloteca, la Falo Fundació i el Falo Sopars.